trobem a Sant Boi del Lluçanès, bonic poble de la comarca d'Osona. M'agrada molt perquè és molt bonic i molt català, que té la ci trencada, que és una cosa molt nostra i molt catalana. No com la Iñi, que fa com ràbia, eh? Per qui passava la transhumància, que no és el nom d'una pel·lícula de zombis ni d'una festa rave. És el nom que es donava als ramats que venien de la comarca i pujaven cap al Pirineu a pasturar. Una mica com el que fan els esquiadors d'avui en dia. Clar que els esquiadors pugen 4 hores per acabar baixant 2 minuts, que dius, perdoneu, però el tema esquí no es pot aguantar. Diuen, ai, fa sol, em relaxa, va tan bé, que dius, no, passes fred, et passes el dia carregant coses i fas moltes cues. Bé, doncs els ramats de la transhumància feien el mateix, però era per halar, que és una cosa molt bonica aquí a Osona, eh? Que per això la transhumància ha portat un nou concepte que és l'slow food, que com el nom indica, no és que et portin un plat i al cap de 4 hores te'n portin un altre. Vol dir que cuinen de veritat, amb carinyo, a poc, slow food. A mi aquest tema m'interessa moltíssim, perquè jo soc una dona estressada de la vida, ja se'n veu, eh? Soc histèrica, soc nerviosa, la vida moderna podrà amb mi, no puc més ja. De telèfons mòbils, d'iPhones, de smartphones, de Twitters, de Facebooks, d'Instagrams, que jo ja no esmorzo, que he deixat d'esmorzar per fer fotos i penjar-les a l'Instagram, que estem embogint entre tots, eh? Acabarem amb un manicomi dient, però com pot ser que no em truqui ningú dissabte per sortir si tinc 3.000 amics, eh? És així la vida. I clar, entre nervis i nervis, he agafat l'iPhone per poder arribar fins aquí amb el cotxe i m'he perdut i he deixat el cotxe per català algun puesto i no el trobo. Porto 3 hores passejant per aquest coble, que és molt maco, Sant Boi del Lluçanès, que estic molt contenta, però dius, on està el meu cotxe? Que si l'he deixat en una zona blava tindrà més multes que el Ferruquito. Però bueno, i ara què penso? Igual ja no tinc ni cotxe ja. No, de veritat, eh? Estic preocupada, estic molt despistada, eh? No porto bé això, no porto bé. Per això m'anirà bé estar aquí, m'anirà bé. Perquè aquest matí m'he aixecat i abans de fer la foto a l'Instagram m'he fotut la torrada a l'orella i a l'iPhone a la boca, que diu, sí, l'iPhone 5 té moltes possibilitats, però té un gust fastigós, eh? O sigui, que jo ara em tranquil·litzaré una mica, em relaxaré, intentaré buscar un bon restaurant, que m'han dit que en aquest poble fan una carn ecològica, bueno, com a tot Osona, estupenda. Carn ecològica, eh? A mi aquest concepte m'agrada molt, perquè jo soc una tia molt ecològica, encara que no ho sembli, eh? Fins i tot vaig anar a buscar feina a Greenpeace. Vaig anar allà, em vaig presentar a les oficines i vaig dir, vull salvar el món. M'han dit, a l'oficina C, vull salvar el món, a l'oficina Z, que diuen, escolta, vull salvar el món. Llavors em van fotre dintre del Warrior Mirror, el Mirror Warrior, el barco aquell, enorme, que surt a la tele, aquell que salva les balenes. I em vaig sentir tan bé, el segon i mig em vaig sentir bé. Al cap de 3 segons em vaig començar a marejar, em van ficar en una Zodiac, van començar a aparèixer baleners i vaig dir, m'estic jugant la vida, sembla el maig del 68 això, eh? Em van començar a ruixar aigua amb unes mangueres que vaig dir, per favor, que m'he dutxat aquest matí. Deixem-ho córrer, anem a un altre lloc. Llavors em van enviar al Polo Norte a pintar les foques, que em va agradar, perquè són tan mones les foques, i vaig dir, no ho prendré mal pintant foques, no es pot prendre mal així. Bé, després de pintar 3 jaquetes i 4 iglús, vaig decidir que no, que jo havia de ser ecològica, però a petita escala. Ara m'he fet macrobiòtica, menjo algues, mandarines de tofu i bistecs raros, perquè són raros però bons, és per la salut, i em planto a les portes de les escoles i no deixo que ningú tiri cap paper al terra. Miro els nens i els hi faig reciclar fins i tot els xiclets de sota de la taula. Sí, ells em miren, em fan cas, però es pensa que sóc una bruixa. Parlant de bruixes, aquí a prop, a Sant Feliu Sasserra, que no és Osona, però gairebé, tenen un centre d'interpretació de bruixeria. Que dius, sí, en aquestes contrades es porta molt el tema bandolers, bruixes... Bruixes no sé si en queda alguna, però bandolers? No, bandolers tampoc en queden. Estan tots a l'oest, molt a l'oest. I bruixes? No sé jo si alguna bruixa deu haver-hi per aquí, potser alguna bruixa moderna. A mi m'agraden les bruixes modernes, de fet jo tinc una amiga que és bruixa. A veure, no és que sigui una tia amb una barriga al nas i 7 gats, no. Bé, és més lletja que un pecat i té una iguana, i és una mica rara. La tia és una mica friqui, però ella diu que adivina el futur, i tira les cartes, el tarot... Pobre, ha invertit tota la seva pasta al Fòrum Filatèlico, que dius, noia, no sé jo si molt bruixa ets, però no li mola aquest rotllo, no? L'altre dia em va convidar a casa seva amb una amiga i vam decidir fer una sessió d'espiritisme. No és broma, eh? A mi l'espiritisme em dona molt mal rotllo, és una cosa que no m'agrada i em fa por. És una mica el que em passa amb el Rajoy. Són coses que dius, no, no m'hi veig, però clar, soc una bona amiga, elles estan solteres, tristes i amargades perquè no tenen carinyo, ni amor, ni res a la vida, eh? Jo sí, jo soc soltera, però estic contenta perquè bec gin tònic. Elles no volen veure i així els hi va la vida. Bé, estem allà fent la sessió de Ouija, agafes un vas de xupito, que és una cosa que jo la veig antiga, però bé, diuen que funciona. Agafem el vas de xupito i la meva amiga bruixa, que intenta trobar nòvio per Ouija, que dius, bé, la gent busca nòvio per internet, doncs nosaltres la busquem per Ouija. Agafa el got de xupito, comença a demanar, esperit, ets aquí? I el got de xupito, que dius, jo no sé com un got de xupito m'ha fet totes coses, eh? Va cap al sí. Que dius, bueno, allà em vaig acollonir una mica, eh? Però bueno, vam continuar. Com et dius, esperit? La meva amiga tota emocionada pensant, calla, que ja he lligat. I l'esperit comença a moure's.
lentament, perquè això ho tenen els vasos de xupito. Parla lent, a mi em posa nerviosa, perquè jo soc així atabalada, i a mi la gent que parla lenta em posa molt nerviosa, però bueno, és un vas de xupito, és espiritismo, juguem, hem venit a jugar, L'espirit comença, F, R, A, que dius Fra, N, Fran, C, C, Fran, Francisco. I em veus a mi discutint amb un esperit que es diu Francisco, que dius, per favor, no es pot aguantar, Francisco. Clar que deu ser un esperit mort de fa molts anys, és el que tenen els morts, que tenen noms antics. Clar, dintre de 100 o 150 anys, tu faràs espiritisme i trobaràs la Jessie, el Jonathan, o si són molt catalans, el Joel, el Garau, el Nil, que dius, a mi m'agrada més el model Jonathan, que en vez del futur potser li pots demanar on fer un botellón o d'on detonar el cotxe. El que dèiem, les meves amigues es van començar a emocionar, tenien allà ja el Francisco, és com estar a la pandown i tenir allà el pijo ja posadet, servint un gintònic, no? Doncs una mica això, però amb espiritisme. I l'amiga, la bruixa, li va preguntar, que em casaré, Francisco? I el Francisco, ni corto ni perezoso, li diu, no, perquè això sí que té la ouija, sí o no, vas ràpid. Després les paraules ja van més lentes. No, la meva amiga que es cabreja i comença a discutir, que no em casaré, però què dius, si ja tinc 42 anys? El Francisco, que replica, 45. Totes ens quedem esgarrifades, perquè dius, què? Té 45, ens ha enganyat. Ella que s'enfada. Jo no tinc 45, tinc 42. Comencen a discutir, la cosa s'allarga, perquè discutir amb un vas de xupito que parla lletra a lletra és molt difícil. Totes ens comencem a enfadar i es comença a muntar allà la Mari Morena, que jo li dic, mira, reina, para, perquè se t'està passant l'arròs. Bueno, se t'està passant l'arròs. Tu ja fas risotto, ja, directament, amb el que tens, Ens vam començar a emprenyar, ella es va aixecar i va pirar. Però després va dir que havia sigut la millor nit de la seva vida. Jo crec que el Francisco la va posseir i algú raro li va fer. Perquè des d'aquell dia ja no és la mateixa. Sembla feliç. Un dia, el que segur que no fan les bruixes, de fet ho podrien fer els àngels, és el pa d'aquí de Sant Boi. Maria? Que m'han dit que vostè té un pa boníssim. Sí, agrada molt. Agrada fet amb una farina antiga de l'any de la Maria Castanya. Pot ser o no? Sí, sí, sí. Blat de foment es diu, no? De foment, sí. De foment, que seria aquest. Sí. Comentarem i em donaria un trosset, sí. Que així el provaria. Diuen que quan proves aquest pa, venen ganes de ser Jesús per poder-lo multiplicar. Dius, ara el provarem. Digues que sí. Sí. Per aquest pa, Maria, quants dies dura? Oh, 3 o 4 dies, ben bé, Sí, sí. Imagina't. Té una miqueta més d'aroma, una miqueta més de sabor, i agrada molt. Pa de forment. Mmm! Té un gust. Té un gust raro. Té un gust com de pa. Boníssim, boníssim. Amb molt sabor, Sí, perfum també, molt aroma. Si us sembla, jo m'emporto aquest petit i torno després. Que he d'anar a buscar el cotxe, que no se l'he deixat. Doncs ja no sé on soc, ja us ho he dit, jo soc una tia despistada. No trobo el cotxe, mira que he donat voltes, i no el trobo. Però sabeu què? He pensat que igual em quedo aquí. Perquè Osona, a part d'una bona gastronomia, també té uns hotels estupendos. I què passa si em quedo aquí? Un dia, dos, tres o una setmana?